El virrei Santa Coloma va ser assassinat durant el Corpus de Sang, una mort que encara avui és tota una incògnita. Aquesta història va passar aquí. Som al portal de Santa Madrona, a la part baixa del Paral·lel. Per aquesta porta va escapar el virrei hispànic Santa Coloma fugint dels aldarulls del Corpus de Sang, inici de la Revolució dels Segadors. Som el 7 de juny de 1640. En el punt culminant d'aquells aldarulls, els consellers de la ciutat decideixen treure a Santa Coloma per aquesta porta i l'han de dur fins a la platja de Montjuïc, on hi ha, a certa distància de la platja, atracada la galera reial, que en teoria l'ha de recollir i l'ha d'evacuar cap a Castella. El Corpus de Sang, l'inici de la Revolució dels Segadors, és una gran protesta social per la crisi i per l'ocupació militar hispànica a Catalunya. La ciutat acaba aquí, tot el que hi ha de la muralla cap a fora són camps agraris, camps agrícoles. Els dietaris de la Generalitat ens revelen que el virrei Santa Coloma era l'objectiu, en principi, dels revoltats. D'acord? Era un personatge que estava en perill i per la seva categoria política seria el per què els consellers de la ciutat decideixen evacuar-lo. El virrei hispànic és el màxim representant de la monarquia hispànica a Catalunya. Per tant, el fet que la seva figura estigués en perill implicava que aquella crisi entrés en una espiral definitiva. Els dietaris de la Generalitat ens revelen que aquest grup de consellers acompanyen el virrei fins a la platja de Montjuïc i una vegada a la platja de Montjuïc li fan senyals a la galera reial perquè boti una barqueta. En aquell moment, els mateixos dietaris ens diuen que els consellers li pregunten al virrei si ell vol que s'esperin fins que arribi la barqueta i l'embarqui. Però el virrei els contesta, no, vagin, aneu cap a l'interior de la ciutat per si podeu calmar la turba. A partir d'aquell moment, tot és una incògnita. El misteri salta quan, passades unes hores, troben el cadàver de Santa Coloma allà mateix on l'havien deixat els consellers. La historiografia romàntica catalana ens explica que el virrei Santa Coloma va ser mort per un grup de segadors que el van trobar sol a la platja esperant l'arribada de la barqueta. Qui va assassinar Santa Coloma? Segons la documentació de la que disposem, els dietaris de la Generalitat, tot apunta a que serien o bé els consellers o bé els tercios de la barqueta de la galera reial. El virrei Santa Coloma era la baula més feble d'aquesta cadena i, de fet, el mateix virrei havia manifestat, està documentat, que temia per la seva vida fins i tot el dia abans. No obstant això, Pau Claris, president de la Generalitat, ordena l'obertura d'una investigació. Crida a citar els consellers que l'havien acompanyat. I aquests neguen en tot moment ser els causants de l'assassinat de Santa Coloma. Tot apunta que els autors de l'assassinat de Santa Coloma serien els tercios de la barqueta de la galera reial, capitanejada per Álvarez de Toledo. Els fets immediatament posteriors, d'alguna forma, ho corroboren. Després de la mort del virrei, de l'assassinat del virrei, el rei hispànic Felip IV i el seu ministre plenipotenciari Olivares li adrecen una missiva oficial a la Generalitat declarant la guerra a Catalunya. La primera causa seria por haber dado muerte al virrei.